Doncs les neurones de les diferents espècies són força similars. Pel fet de ser neurones, sabem que tenen unes característiques determinades, són cèl·lules especialitzades que bàsicament es caracteritzen per poder transmetre un impuls nerviós. L'evolució del sistema nerviós central és una de les grans incògnites de l'evolució animal, però sí que sembla que entre les diferents espècies l'arquitectura del nostre cervell i la població neuronal que conforma aquest cervell està molt conservat, és a dir, que és molt similar entre els diferents animals o les diferents espècies. Tot i així, s'han identificat un tipus de neurones, que són les bon economo, que només estan presents en determinats cervells, en el dels humans i els primats i en cervells d'animals grans, com les balenes o els elefants. I aquestes cèl·lules bon economo són neurones grans que permeten la comunicació entre àrees distants del nostre cervell. I a més, una dada curiosa és que els científics les han identificat amb habilitats cognitives específiques d'humans i en patologies també concretes de la nostra espècie, com per exemple la síndrome de Savant o la síndrome del savi, que es produeix en persones amb autisme que tenen altes capacitats per altres àrees com les matemàtiques, la música o l'art. Així, hem de tenir en compte que, tot i que els humans i un ratolí, per exemple, tinguem cèl·lules neuronals, neurones molt similars, dins d'una mateixa espècie, és a dir, dins dels humans, tenim tipus de neurones diferents. Quan a nosaltres ens ve al cap la imatge d'una neurona, ens imaginem un soma, un cos neuronal amb les dendrites, un axó i els botons sinàptics. Però aquests elements poden estar estructurats de forma diferent i, per exemple, podem tenir un soma i un axó per cada banda, o podem tenir un soma en forma de piràmide i amb un arbre dendrític molt gran, que serien les neurones piramidals, i per tant, segons on estiguin aquestes neurones dins del nostre cervell o quina funció desenvolupin, doncs tindrem diferents tipus de neurones.